...evitar que l'àrea metropolitana i el territori rural que l'envolta visquin d'esquenes. Aquest és el principal objectiu del projecte BSN Smart Rural, posat en marxa per la Diputació de Barcelona. El cap de la unitat de suport als espais agraris, Josep Montasell, ha estat l'encarregat d'explicar els detalls d'aquesta iniciativa a l'estand de la Diputació a la Fira del Congrés Mundial de les Smart City. L'objectiu final, segons Montasell, és construir una bioregió, una smart regió que generi una economia verda i circular, que comportarà beneficis tant per a la ciutat com per als petits municipis de l'àmbit no metropolità. La ciutat, a més de prendre decisions sobre com gestionar aquell territori urbà, ha de prendre decisions també sobre els recursos energètics, sobre els recursos eh, de l'aigua, sobre els aliments que li entren. I per tant això, en bona part, li ha de venir de la part rural. Quin és, però, aquest entorn rural? El cap de la unitat de suport als espais agraris ha explicat que s'emmarca seguint tres grans eixos, el del riu Llobregat, el del riu Besòs, i un tercer que va d'oest a est i que segueix les carenes muntanyoses. En total, 56.000 km quadrats que suposen el 73% de la demarcació de Barcelona, amb tres grans eixos viaris, l'A2, la P7 i la C25. És aquí on, segons Josep Montasell, cal canviar, per exemple, la política de subvencions per la d'inversió, i aprofita valors afegits com la biomassa. En definitiva, ha dit Montesell cal aconseguir que la relació camp-ciutat sigui 2.0. Si el rural no és una cosa i els altres són altres, sinó que són complementàries, que busquem la col·laboració pública o privada i això exigeix un projecte ja més privat que públic i treballar amb la recerca i l'educació i la innovació. El projecte BSN Esmar Rural s'ha realitzat conjuntament amb el Centre Tecnològic Forestal de Catalunya i l'Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya. La inversió necessària es calcula en 4.700.000 euros i opta a rebre diners dels fons FEDER de la Unió Europea. Si fos així, el pressupost seria pagat a mitges per la Diputació i Europa.